Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Gusó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 9:15 de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Ai, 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 ai! Hòstia, Messi, pequeño dictador. Per fi, hòstia puta, per fi, joder, per fi han marxat, per fi som lliures. Dimarts passat, Josep Maria Bartomeu va dimitir com a president del Barça després que el dilluns digués que no hi havia motius per dimitir. Ui, ojo que el gall de l'excitació. És l'emoció. S'han acabat els anys de mediocritat, el temps en què el Barça estava liderat per una persona sense cap puta habilitat. Hem d'estar molt contents aquesta setmana. Si cal, us podeu emborratxar, drogar, sortir despullats al carrer, abraçar gent desconeguda. S'ha acabat una dècada fosca en la que els dirigents del Barça han actuat amb venjança des del ressentiment i des del saber que el seu mandat sempre serà infinitament inferior a l'època de Laporta, la millor època de la nostra vida. Senyor Josep Maria Bartomeu, no t'oblidarem mai. Ja ens en cuidarem nosaltres, que no caiguis en l'oblit. Ja ens encarregarem d'explicar a les generacions que pugen que va ser el pitjor president de la història del club, que ho vas fer tot malament, que tu i la teva gent vau convertir el millor club del món en un club menyspreat per tota Europa, humiliat davant de tot el món, i un club on no s'hi volia quedar ni el millor jugador del planeta, un tio que estima més el Barça que vosaltres, els diners, per tot això i molt pequeño més. Pequeño dictador. Per tot això, Joel, i molt més, com portar el Barça a cometre un delicte, com criticar jugadors i entorn a través d'uns comptes anònims de Twitter, que jo ja no sé si es pot ser més miserable, com posar Unicef al cul i embrutar la samarreta amb una dictadura, com el nombre inhumà de fitxatges que s'han fet sense sentit i que fan sospitar moltíssim, i com volem presonar a la porta, demano a tu i als teus que no torneu mai més ara a trepitjar el Camp Nou, que no torneu a nombrar el Barça i que us allunyeu del dia a dia. Heu perdut... Estic excitadíssim. No, Andreu, no pares. Heu perdut, recolliu les coses i dediqueu vos a jugar al Monopoli amb les vostres empreses. Avui portem un programa trepidant amb una energia que podríem activar tots els volcans de la Garrotxa. I és que avui farem un repàs a tots aquests anys foscos, el Manel ens tornarà a posar els pèls de punta, el Magí tornarà a obrir la seva llibreta i el Joel ens acostarà allò que tant sap fer ell d'acostar-nos. Sí. No perdem més temps, una hora que desitjaríeu que fossin. Dues! Bravo! Bravo! Del teu programa. Vinga, Pelopo, vale, pelopo! Magí García, què tal amb aquesta camisa? Estamos activos, papi. Estovalla camisa, eh? Com estàs? Com estàs? Jo bé. Sí? M'agradaria recordar a la nostra audiència la norma que hem de seguir, que és distància, mans i feixisme de baixa intensitat. Joel Díaz, com... Carai! No, és que com que no posem l'aire condicionat... Ara mateix, no, ets... Em despullaré. Qui joanico, eh? No! Ses al·lucetes! Quan són petitetes! Explica que el vas conèixer una vegada. Que joanico el vaig... Quan el vaig conèixer? El vas conèixer fora el soterrani una vegada. Ah, sí, perquè la seva dona és la Dolors Boatella. Sí. I li vas dir, soc molt fan d'un disc molt poc conegut teu. Sí, és un disc que té el Cris Joanico de cançons típiques de Menorca. Ell sol o amb el Ja t'ho diré? Ell sol. No, amb una banda. Ell sol, o sigui, en solitari. I amb una banda de mercenaris. I llavors és un disco molt maco. Molt maco, t'agrada. Que agafa les cançons típiques menorquines i els dona el toc seu. Un toc modern. Les joaniqueja, no? La revisita, com si diguéssim. La revisita. Una li dona un toque de rock, l'altra li dona un toque... Manel Vidal, com estàs? Hola, com estàs? Estic molt content. Sí, per les eleccions als Estats Units? Això no. No, eh? Una altra cosa. Què passa? No, estic content. Estic content. Home, doncs... Perquè al final aquí semblem... Hi ha gent morint-se, eh? Uns ratllats... Ja, bueno, per això precisament estic... Massa poca. Massa poca. Companys, ha dimitit Bartomeu. És el primer programa. No me diguis. És el primer programa que fa la Sotana des de la seva... Des de la seva història. Des de la seva història. És la primera vegada que nosaltres fem un programa amb cap Bartomeu. Joel, quan jo parli, intenta no parlar tu. Vull dir, per parlar amb el de l'altre costat, aixeca't i vés a parlar amb ell.
però deixa'm estar aquí. Perquè recordem que Sandro Rossell dimiteix el gener del 2014 i la Susana neix el maig-juny del 2014. Jo crec que el primer programa deu ser el juny, finals de juny del 2014. Finals de juny del 2014, una cosa que no es pot trobar ja a cap lloc. Per tant, ja no tenim el nostre Mickey Mouse. El nostre Mickey Mouse, correcte. Ara veurem qui... El nostre Puigimbac. Us començo a fer de preguntes tot sobre el tema de dimissió de Bartomeu. La tertúlia només anirà d'això. Si sobre temps parlarem una miqueta del Barça de Koeman. Però m'interessa molt més el de Bartomeu. Magí, començo per tu, si et sembla. Què significa la dimissió de Bartomeu? Significa, a totes llums... Què estàs fent? Significa, i és molt polèmic el que diré, molt políticament correcte, però significa que probablement ja no tornarà a ser president del Barça. D'entrada significa això. Això no està de, o sigui, no és tan un axioma com tu ho estàs presentant, perquè el que significa és que no pot ser president a les següents eleccions. Correcte. Ell pot descansar un mandat i tornar-se a presentar. Estaria bastant perri, eh, això? Estaria perri. Bueno, és el que vol fer la porta, no? Jo ja no sé si els adjectius que fa servir són de youtubers de 17 anys o te'ls inventes tu sobre el marge. Crec que són de youtubers, però no me'n recordo i me'ls invento. Estaria perri. El carazo de YouTube, li podríem dir a la Magí. Què significa? Què significa, Joel, per tu, la dimissió de Bartomeu? Home, doncs, un alleujament, un alleujament. Sí? Tu estàs més... Jo estic més... Espera't. No, alleugerites. Estic alleugit perquè era un home que alleugerit no és la... en cap cas. Vinga, va, tu, ritme. Sí, ets tu. Estàs en la bicicleta ficant-te pals al radis. Què significa? Cada vegada estàs més lluny de parlar amb persones i ja directament parlar només amb tu. Què significa la divisió de Bartomeu? Tant pel Barça, o per tu? De les dues maneres. Aviam, pel Barça és una bona notícia fins a un cert punt, perquè ja sabem tots que el Barça, vull dir, mani qui mani, manarà un fill de puta. Vull dir, què ho dius, això? És una regla no escrita. És una regla no escrita. Sempre ha passat al llarg de la història? Bueno, digue'm un que no. És veritat, eh? És com l'anell del Senyor dels Anillos, que et corrompeix a la... N'hi ha que venen corromputs, sí, en algun cas. O sigui, Sandro Rossell no és que la presidència del Barça l'envileixi. No, Sandro Rossell era un fill de puta segurament en un any. Jo ja sé que... Quan era un bebé. Presumptament. Tundo el vagabundo. Tundo el vagabundo. Biògraf teu. Crec que Joan Laporta no era un fill de puta i tampoc crec que s'hi tornés exactament en un fill de puta. Es van tornar altres coses. Es van tornar una mica Calígules. Sí. Una mica Nerons. algun mite grec que devorés els seus fills. Romà. Perdó. Què significa per tu, Manel, la dimissió de Bartomeu? Que ets una persona... Seguint la línia d'en Moggi, el que significa que la dimissió de Bartomeu és que ara no és president del Barça, sinó que és expresident del Barça. Això sí. Llavors, de cara al futur del nostre club, després de l'esclat de celebració, que ja fa 6 dies que vam viure, va estar molt bé, perquè fa gràcia que Bartomeu, nosaltres hem fet una oposició activa, i jo diria que nosaltres no hem estat rigorosos, mai, ni imparcials, mai, ni neutrals. Nosaltres, un dels objectius d'aquest programa, que ara ja hem vist acomplert, és que Bartomeu deixés de ser president del Barça. Un cop això ha passat... Abans que se li exauris el mandat. Això és molt important. Sí, i també remarca el paper que hem tingut nosaltres. Nosaltres no hem estat actors totalment imprescindibles. Potser no imprescindibles, però que hem aportat. Hem jugat. Hem aportat. És que són ja anys aportant. Una cosa que nosaltres tenim és que aportem. Aportar, és un molt cop, important. Un cop ha passat això, la il·lusió és relativa, perquè jo no es parla gaire, jo no sé si això s'està dient gaire en los mentideros o en les tertúlies de l'entorn blaugrana, jo no sé si queda club. O sigui, jo tinc la sensació, pel que m'han dit poc gent que hi entén una mica, tampoc gaire, no he fet molta recerca, que està penjant d'un fil el tema del Barça. O sigui, que el president que entri... Si és que penja ja, vull dir, si és que no ha caigut, no? Es trobarà un solar i molts problemes. Però no crec que el Barça desapareixés o el deixessin desaparèixer, per més malament que estigui. Too big to fail. És que... Too big to fail. Too funny to fail. Per demanar paraula fas això, ara? Sí, too big to fail. Ara dic coses en anglès. Digue'm. Però, a veure, sense voler desmereixer la ineptitud del nostre amic Josep Maria Bartomeu Plegueta. Tots els clubs de futbol espanyols tenen pèrdues, no? Vull dir, què és el que fa que el Barça tenint pèrdues pugui desaparèixer? A mi, el contracte aquest de Goldman Sachs em fa una pinta terrible. Sabeu que ja s'han gastat 100 i pico milions. L'altre dia no sé, em va sortir un tio dient que... Concurs de creditors, no? Concurs de creditors. Bueno, Marc Siria, aquest, aviam. Què passa? Vull dir, qui és? Un economista. No, però vull dir que sembla aquí un tio que la toca moltíssim. Però concurs de creditors serà si tu no trobes un finançament, no? Pregunto. El teu resum, Magí, si ho entes bé, no ho sabem, Magí, no ho sabem. Quan tu no saps una cosa, al final... Hipoteques l'ànima a Goldman Sachs,
Vale, que t'he agafat pels ous, però, no desapareixes. De fer, però això no ho farà el pròxim president. Goldman Sachs, sense l'an. O sigui, és... Ah, és un senyor? No són dos. Jo crec que sí. Vale. Manel, com serà recordat el mandat de Bartomeu? Des del 2000... No fa tanta gràcia, sí, tampoc. Des de que marxa Rossell... Ortega en gasset. 2015-2020. Goldman Sachs, no, és correcte. 2014, que marxa, i no? O sigui, l'any que ell fa sense ser escollit i l'any que clar, fa... Clar, guanya un triplet abans de ser escollit, Bartomeu. Bartomeu, una cosa que ara sembla contraintuïtiva, però que jo crec molt, és que Bartomeu serà recordat com un dels millors presidents de la història. No, home. Perquè jo tinc una frase, que és meva, que és que la història l'escriuen els guanyadors. Llavors, la història l'escriuen els guanyadors i, per tant, Bartomeu té un currículum pel que fa a títols brutal. Bé, taques. Esportives, fins i tot. Sí, però qui escriurà això? Els d'aquí a 40 anys, qui els hi explicarà, aquests? Tu tens l'esperança que hi hagi un gir i que ara vinguin els bons i que la història l'escriguin els que vinguin a partir d'ara? No hi ha justícia, i menys el futbol. Aquesta és la teva aportació. No, és veritat. Però sempre tots els títols que ha guanyat seran amb un asterisc. Però seran recordats per Messi? Sí que no, home, no. A la història no entén d'asterisc. La història l'escriuen els mundoportivos. Joel, tu com creus que serà recordat per tu meu anyat? No, doncs coincideixo bastant. Sí? Que al final, tu, quan vas a veure... Tu imagina't que t'estàs informant aquí de la NBA dels 80, que tu no l'has... Correcte. I al final vas a la Wikipedia i què mires? Palmarès. Tu vas al palmarès. No vas a si el tio va imputar el Barça, no sé què, no sé què. Home, però això la coses gent no ho mirarà. Prou totxes com perquè passi. Sí, jo crec que el que hauríem de fer és fer un monument com el de l'Holocaust que hi ha a Berlín, però un monument a la cosa fosca de Bartomeu. Sí, sí. Amb rampes que, i com ho faries? Perquè... Com seria? I hipsters fent-se selfies. Exacte, i penya fent-se fotos... Fent el duckface, aquest. Totes les dones amb merdes. Una cosa que segur que no sabré explicar i que no té gaire a veure amb la pregunta que has fet, però m'ha fet pensar en Joel. No. Nosaltres, quan parlem del Barça, entès com a col·lectiu de socis, sempre parlem una mica els catalans i potser una mica fora d'Espanya. Però ara mateix, l'afició del Barça deu estar ja al 70%, deuen ser àrabs, xinès... Aquesta penya no hi pensem, no? Realment, això no és el Barça. Pregunto. No. Perquè aquesta penya els és igual. Però és com si tu dius que ets fan de Boston Celtics, clar, Chicago Bulls. Vull dir. No, hi ha gent que ho fa, jo no. És aquesta dialèctica local-global. Ens movem en una dialèctica local-global. I tu, el Barça, què creus que ha de ser? Local o global? No, vull dir, think local. Sí. Go global. Exactament el contrari. Tota aquesta penya no aniran a votar. Local. Tota aquesta penya no aniran a votar. No, no, perquè no són socis. Però vull dir, sí que és veritat que a dia d'avui, la idea de Barça ja la construeix tot un seguit de penya que nosaltres estem a 30.000 quilòmetres de conèixer. No sé si m'explico. Però aquesta penya s'ha fet fans del Barça no hi estic i no del Madrid per algú. Perquè guanya. Pel fet diferencial? No. Pel fet diferencial per Messi, català. Per Messi, no, home, no. Sí, home, sí. Pel fet diferencial català, què dius? No, aquesta gent sabe, no, Catalònia. Aquesta gent abans eren, els 90 eren fans del Manchester United. Correcte. No, i després del Milan, i després del Barça, exacte. I ara deuen ser del PSG, jo crec. Si tu guanyes, acabaràs arrossegant fans de tot el planeta. Això, portat a l'absurd, o portat al final, estirant, arrossegant-ho al màxim, estirant aquest xiclet, som identitaristes amb el tema Barça. O sigui, és nostre. Sí. El tema Barça és tema nostre. Bueno, nostre no. O sigui, tu no ets soci. No, jo no soc soci. És dels socis. Això sí. És de moment és dels socis. Vale. Què creieu que passaria si no, home, Catalunya fos... Independent. I no dic quan sigui, sinó fos algun dia independent. Hauria estat. Amb el Barça, es buidaria de contingut identitari? Hi haurà... El rotllo aquest de l'exèrcit no armat de Catalunya ja no tindria sentit i seríem només com club, sinó un club. Sí. Jo... Em costa imaginar la primera com per imaginar-me la segona. Jo crec que si fóssim independents no aconseguiríem treure'ns la rèmora de ser contestataris i intentar fer un diferencial fins al cap de 200 anys de ser independents. O 50. Sí, continuarem acomplexats per la cosa espanyola i encara hi hauria la idea... Bueno, passarà això, anem a parlar de coses... Si fóssim un paradís fiscal guapo, una cosa xula... Això que sempre has defensat tu. Ja estaria feta la Superliga Europea, Andreu, sí. I aleshores nosaltres tindríem... Seríem un equip que tindria un estat darrere. Clar, el Mònaco. No parlem... El Mònaco. No parlem de... Fuelle. No parlem de suposicions, anem a coses que han passat. Bartomeu ha portat al Barça el desastre més absolut. Magí, tu quina part li atribueixes a la seva ineptitud i quina li atribueixes a que ha fet les coses conscientment sabent que les feia malament? Jo em remeto al que ja vaig dir una vegada, que és principi de Hanlon. Recordem que és que no atribueixis mai a la maldat el que pugui ser atribuït a l'estupidesa.
Vale. I també a la paradoxa de Benyat, que és que tot això passa perquè Bartomeu és retardat. No, vale. Ok, després d'aquesta de, Wikipedia... És ineptitud. Tu no creus que ell hagi fet res conscientment sabent que anava malament pel Barça? No, tio, perquè la maldat requereix intel·ligència i requereix... Però a darrere té algú intel·ligent. Sí. El Sandro Rosell. Sandro Rosell. Ah, bueno. Però Sandro Rosell no és tan... No és tan intel·ligent. És veritat. Oh, és un tio que es creu molt intel·ligent. Això sí, i els altres tontos. I els altres I això a una persona intel·ligent mai li passa, tio. Una persona intel·ligent sempre es considera més idiota del que és. Sí que és veritat que quan parlem de Sandro després de parlar de Bartomeu, ens despistem i pensem, clar, és un estadista. No, passa que és una mica menys retardat. Clar, és el tema. Vosaltres, Joel, Manel, per intentar dir alguna cosa diferent a lo del Magí... Sí, jo discrepo, si t'interessa la meva discrepància. Sí, però us la pregunto... A mi m'interessa molt la teva discrepància. Te la puc servir en sabata de plata. Jo crec que Bartomeu és com aquells jugadors que feien a les revistes de futbol que deien la visió de Xavi, el remate de Cristiano... La derecha de no sé què, la izquierda de tal... La inteligencia de no sé quién, el coraje de Mascherano... Pues Bartomeu és el perfecte híbrid entre 50% ser tonto i 50% ser mala persona. O sigui, és... No li queda res, o sigui... No. Només hi ha aquestes dues coses, Sí. Bartomeu és... Però de creieu que és mala persona? Jo crec que Bartomeu és mala persona. No tan mala persona com Sandro Rosell i segurament no tan activament mala persona, però sí que és mala persona per espores, per mimetisme. Però per què ho creus? Amb quins actes? O per una sèrie de catastròfiques desditges, també. És tonto com Gaspart i mala persona com Núñez. Jo crec que això. Vale. Jo crec que és tonto. Sí, però tu pensa que el Bartomeu... Tu veus les fotos del Bartomeu el 2010? Sí. I en aquell moment jo recordo, en plan, de les ulleretes, no sé què, era de la secció de bàsquet. No li veies cap malícia en aquest nano. Saps què vull dir? Sí, és més, jo li veig més covardia, tio. Tot el que li passa és covardia. Jo crec que és un tio que no té valor per defensar uns principis. Ha anat prenent les decisions sempre com intentant salvar els mobles de la cagada anterior. El fet de ser un pusilànime a vegades fa que excusem a gent que són pusilànimes. No, absolutament, on te vas a parar. Si tu et deixes aconsellar sempre per males persones, prens sempre la mala decisió, hi ha un moment al final que ja no pots escudar-te només en el fet de no tenir personalitat. Sí, perquè et vas escurant, i el sector que et queda, pues et queda només defensar els teus col·legues, que aquests segurament sí que siguin uns fills de puta. Perquè l'estratègia de venjança i demolició de l'aportisme cruifisme l'atribuïm a Rosell. O sigui, la cosa aquesta... No, jo crec que és compartida. Inicialment, vull dir. Sí. És Rosell, que diu, els destrossarem. Totalment. I la seva gent diu, vale, et seguim. És que no hi ha ningú que a Bartomeu digui això i Rosell digui, et segueixo, és impossible. Clar, és la cosa aquesta de la banalitat del mal, dels nazis, que deien que si un va tirant milles i seguint fill de puta i té prou carisma... Els altres diuen, bueno, jo sóc un mando intermit, sí, jo no... És que Bartomeu realment és una metàfora excel·lent, que et felicito. Avui ens està quedant un programa de molt de nivell. De nivell, eh? De molt de nivell. Si no, això no ho pot escoltar poquíssim. Sí, jo també ho estic. No és veritat. No, és veritat. Jo esperava que portessis la cosa de Peter, també, que té a veure amb... Home, Bartomeu és principi de Peter. El principi de Peter. No, el principi de Peter sempre ha de significar... Volia fer un podcast que cada setmana expliqués. Però és més interessant el principi de Parkinson. Espera't, el principi de Parkinson. Ves-lo buscant. Mentrestant, tu deies que ha fet una comparació molt bona. Sí, perquè Bartomeu és el que obre la porta del camp de concentració i només... obeeix ordres en aquest punt, en aquest sentit, realment. No ha dissenyat el camp de concentració. Si vosaltres m'haguéssiu de dir el que primer dispari és el que té la paraula, però vosaltres quines són les tres pitjors coses que ha fet Bartomeu durant el seu mandat? Les tres. Si m'haguéssiu de... No cal que siguin per ordre, la de més, la primera, la segona, la tercera, sinó les tres que vosaltres posaríeu en el podi de coses mal fetes de Bartomeu durant el seu mandat. Però concretes, coses concretes. Sí, concretes. Si vols abstractes, també, eh? Bueno, una, segur... Sí. Seria però en el seu mandat, eh? Sí, en el seu mandat. Sí. 2015, acció de responsabilitat, no. Jo crec que una seria, segur, l'administració dels diners cobrats per Neymar. És veritat. Això seguríssim, seguríssim. L'altra seria més abstracta, perquè seria el fet de triar gent, que aquí sí que és on entraria el principi de Peter, que és el fet d'envoltar-te de gent mediocre. No sé si per por al talent, o per por a la personalitat, o per por al que sigui, però aquest tio ha tingut una tendència brutal a envoltar-se de mediocres. I a la que la mediocritat ha tret el cap una mica i ha demostrat que tenia cert talent, a la puta merda. I això és així, ho ha fet en tots els estrats del club, en l'àrea econòmica, en l'àrea esportiva, i la social, i en totes les putes àrees possibles. Una tercera cosa no t'ho sabria dir. Tu, Manel?
Una molt concreta, que és deixar-se barba. Jo insistiré amb el tema de deixar-se barba. Perquè... Però si te folletis, no? Sí, però no deixa de ser, no deixa de ser parat, un tio... Em sembla que s'ha operat la vista. No deixa de ser un tio que dona la mà com un paquet de Frankfurt. O sigui, això hi ha al fons de la persona que hi ha a Bartomeu. Llavors, ella està intentant fugir d'aquesta merda. De... Està intentant fugir de Bartomeu. Bartomeu és un llop per Bartomeu. S'està canviant la pell. La segona, que segurament ve, la dic, per un viatge de proximitat, és no deixar de marxar Messi. Jo crec que això, amb el temps, anirà creixent com un error molt important, vale. Perquè això no està tancat i vés a saber com acaba marxant Messi, i és probable que acabi marxant pitjor del que hauríem esperat que marxés Messi. I el tercer, aquesta cosa que ja he dit abans fa una estona i que a mi em fa bastant de por, que és que el contracte de Goldman Sachs fa una pinta de tòxic i de fraudulent que flipes. Per tu, Magí? Coincideixes amb algun d'ells? Em coincideixo amb tot, però jo afegiria que quan tu confies en algú que ideològicament no és de la teva corda, i vull dir un convergent, val? El mínim que esperes és que la gestió del patrimoni i dels diners sigui correcta. I Bartomeu ha arruïnat això, tenint els ingressos més bèsties. Milions. Perquè per vosaltres, per exemple, el cas Barçagate i tot això... Hi ha una altra cosa que acabo de llegir. El que passa... I que no recordava. L'11 d'octubre de 2017, Bartomeu va agafar la seu social de la seva empresa com els cagons màxims d'aquest país i se la van dur a Monzón, Huesca. No fotis. Tinc dues preguntes. Una és, què has posat al Google per rebre aquesta resposta? Mayores cagades, Bartomeu? No, he posat... No, el micròfon, Joel, sisplau. Mira, doncs vols saber el que he posat, eh? No, la segona pregunta era més important. He posat Bartomeu Fingers. Bartomeu Fingers, la pregunta més important que et volia fer és si ets conscient que has llegit això a La Contra Deportiva, el diari feixista de l'Espanyol. No, però al final són companys. Sí, sí. No, però per exemple, el del cas Neymar, que és que això és Rossell. Sí, però Bartomeu està signat. Vull dir que no és... Tot això, el Barça... No és Rossell, és Rossell i Bartomeu. El que li passa a Bartomeu és que encara té marge per empitjorar, eh? Encara hi ha molt de marge. A dintre la gestió del Barça? Sí, perquè hi ha coses que no sabem. No sabem fins a quin punt el club s'arruïnarà. No sabem el cas Neymar, el cas Dís aquest. És el que dèiem de Messi fa 5 o 6 anys, que deia encara no hem vist els 50 millors partits de Messi, doncs encara d'aquí un mes potser... Ara ja hem vist. Potser et queden dos dels millors partits, dels 50 millors partits de Messi, per veure? No. No? Ja hem vist els 100 millors partits de Messi? Sí. Ja hem vist els 100 millors partits de Messi? Això és trist, això és devastador, eh? Però jo crec que sí. Ja, no, si tu et valoro l'honestedat per sobre de tot, però és fort, eh? És fort i trist, a la vegada. Ara, igual veus un gol d'aquest de córner que està obsessionat amb fotre gran. Però això ja entrarà en el top 100, si el fa. Però no és partit. Vull dir, els gols... Una cosa són els gols, una altra cosa és els partits, ja no els aguantes. Ah, clar, els partits, clar. Aquí ja parlarem de Messi un altre dia, o avui si tenim temps. A banda de dimitir, si haguéssiu de dir una cosa bona que ha fet Bartomeu pel Barça, quina seria? Fetxa Pedri. Sí? Sí. L'has dit rapidíssimament, sí. Segurament deu ser la més encertada. Ter Stegen és Bartomeu, també? Sí. És tu Bizarreta i... Sí. Cada director esportiu ha fitxat algú que estava algú que sí, però, per exemple, Núñez va portar Cruyff, Rossell va portar Ronaldinho i Bartomeu va portar Pedri, i Gaspar va portar Messi. Estem parlant de que el gran fitxatge de Bartomeu... Amb tots els respectes per Pedri, però el gran fitxatge de Bartomeu és Pedri. No, i els fitxatges que han estat prou bé. Ter Stegen, l'Englet és un bon fitxatge. Sí, no. Però Umtiti... Nivell... No, perdona, Umtiti no. Estàvem tots aquí fent-nos bajes amb Umtiti. El nivell de Pedri, o sigui, el nivell de Pedri amb el que veus d'Umtiti, jo crec que és una diferència abismal. O sigui, tu amb Pedri has gaudit molt més amb dos partits que amb la millor temporada d'Umtiti. No, Umtiti per mi era el millor central a l'esquerra del planeta Terra, tio. No teniu cap dubte que Pedri serà una estrella mundial. Ja, què dius tu, de joves? No. Què dius de joves? Perquè després t'ho treuen. Per què m'ho dius ara, per això? Cap dubte. Perquè en Sufati crec que pot ser que la caguessis i pots demanar perdó tot Catalunya. No, jo no demano perdó. Jo cavo una mica més la meva tomba. I què dius? Que en Sufati és el Pedro africà, valgui la redundància. Vale. Per tant, és Pedri, eh? Pedri serà una estrella mundial? No, vull dir, que... Pedri... Com? Sí, però tu no veus la personalitat... No l'he vist gaire al Barça. Ja deixem a la banda el tema de la qualitat, de la intel·ligència tàctica, tot això. La personalitat. Sí. És un 10. És molt millor que... Perdó, eh? Ara m'insultareu. És molt millor que el Canales jove... Sí, home, sí! És millor que Iniesta, a la seva edat. És que Iniesta va tregar una mica. Bueno, millor. És que Pedri és molt jove. Que passa que Iniesta... Però una cosa, la gent que explota molt jove mai saps si tenen molt més marge cap amunt. Saps què et vull dir?
Bueno, però és que no... És que si no... Pedri estava jugant a segona A l'any passat, vull dir que ja jugava contra tios amb, amb els que collons pelats. Que és de l'any 92. No, no. 2002. Ai, 2002. S'ha de ser molt vell 2002. Per confondre's. Pedri, Pedri, jo no, és que no l'he vist gaire i us ho, això us ho pregunto... Hauria sigut pare, el Joel, el 2002. No, no us ho pregunto en el sentit de voler-vos-ho discutir, sinó perquè no ho sé. Pedri serà una puta estrella mundial, sí, n'esteu sí, pràcticament sí, segurs. Sí, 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 segurs. Sí, sí. Tant dels tres millors no del món. Internacional... Dels tres millors del món, Pedri. Dels tres millors del món. Tan, tan no ho sé. Sí, tan però... segur com que no ho serà Riqui Puig. O sigui, no, home, estàs igual de segur de les dues coses, però llavors estàs molt segur. M'agrada molt que m'ho expliquis així. Estic molt segur. La pregunta, espera't un moment. Quina la pregunta? No, cosa bona que ha fet Bartomeu a part de dimitir durant aquests anys. Tinc una resposta. A part de la Pedri. És, en, ens van fer fora de BTV gràcies a Bartomeu. Clar. I això ha fet que ens muntéssim un petit imperi d'estar per casa. Un petit imperi. Falten dos mensualitats de Patreon perquè en Magí i jo ens anem a Turquia a deixar-nos amb més pèl que l'orella d'un que l'orella d'un vell. Tu ets l'únic que estàs a temps, segurament. Jo vindria. Sí. Vale, les eleccions pinta que seran al gener i tindrem molt temps per parlar-ne, però... Joan Laporta. Ara. Que ha fet la pregunta. Joan Laporta. Però... La pregunta sí, quina sigui la pregunta. La resposta és Joan Laporta. Qui creus que no s'ha de presentar? Joan Laporta. És que també ho no, és. No, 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 és, no, no, no és la pregunta aquesta, Joel. La pregunta és... Qui tingui una mica d'apreci per la, la seva pròpia... Les eleccions... Qui tingui la una vida. Intento tornar a arrencar. Bàsica. Les eleccions... Ara... Les eleccions pinta que seran al gener i tindrem molt temps per parlar-ne. Però creieu que per primera vegada el nuñisme no estarà unit en unes eleccions? No, això no, mai passa. Molt bona pregunta. Mai passa. Va passar el 2003. Bien, dels candidats que hi ha ara... Toni Freixa? Cap, la, cap el definiries com a nuñista. Ni tan sols Toni Freixa. No, no. No, és un Toni Freixa és no, no, Toni Freixa és un palanganes. És el becari del becari. Però perquè ja no també era un palanganes. No. Sí, Bartomeu era de la classe de Rossell, de Sade. Aquesta penya ja era en elit quan van néixer. Sí, però tu, Bartomeu, Toni Freixa és un tio cascadat, no com nonista, la porta, tio. En un altre sentit. Què? Per, ell no et diria que és nonista, Bartomeu. Sí, però mira, per, igual que los fascistes del futur. Sí, però vull dir que estem en una època ja de post-cruifisme i post-nonisme i Víctor Font intenta arrimar-se al nonisme i... Què diu? No hi ha post. Home, amic, aquí hem vingut a dir les veritats. Què estàs dient? I intenta pescar, Enric Revolta. No, ha dit a tocar. Arrimar-se. No, arrimar-se. Des del cruifisme vol guanyar vots. Exacte. I Tifresh va buscar el centre també, arrimant-se al cruifisme. Tifresh és un tuitero. Una cosa, ja n'hi ha prou. Tifresh és un tuitero random, advocat, que té molta ambició i ha aconseguit... I com a molt, serà el candidat del nuñisme, si no en troben cap altre. És un matat. És un matat. Que té una projecció mediàtica molt per sobre de la seva influència real i jo no sé què fotem ja a parlar. Perquè jo m'he cansat d'estar de trolejar-lo per internet. O sigui, t'has cansat abans tu que ella? Sí. Bueno, és que el tio no em bloqueja. Això és, clar, és que tu volies el blog. És tan miserable. És un no. És igual. Això de buscar el blog per presumir, tio. Bueno. És però què? Per presumir? Ho trobo molt miserable. Això és una inferència teva. Escolta, no, ho fas... No, un moment, que m'interessava molt lo d'abans. Collons, que no me'n recordeu ja de què... Toni Freixa. Cada blog és un fracàs de la comunicació humana. El nuñisme no cal que es reinventi. El nuñisme ara el més intel·ligent que podria fer el nuñisme ara, és donar-se una legislatura sabàtica i jugar a lo que sempre han fet ells, que és el contraatac. I llavors, un moment, és molt interessant això. Proposes que el nuñisme, el millor que pot fer és, com va fer el 2003, no presentar-se amb ningú perquè no tenen cap candidat. El nuñisme pot dedicar-se a veure, a seure en un balancí al seu porxo amb una escopeta, a veure el cadàver del pròxim president flipat passar. I en la que la caguin, perquè la caguen tots, doncs, el de sempre, llavors poses tota la maquinària a destruir-lo i et presentes tu com, com va fer Rossell. No oblidem, guanyes, com va fer Rossell. No oblidem, no oblidem una Manel, cosa. No oblidem que, o sigui, el que ara estem dient nuñisme i ja en podem dir Bartomeu Rossellisme, sí, Rossell Bartomeuisme. Aquesta penya estan cagats. Han posat el pavo aquest en Tusquets. I aquest pavo està o teledirigit o, com a mínim, és proper a aquest mateix entorn. Llavors, aquesta penya... El Tusquets. Sí. El Tusquets és la mare dels ous de tot, això. Vale. I com, el Tusquets com era tresorer dels Núñez amb 27 anys. Necessiten guanyar... M'assens? Hòstia, posant de Granovis, putes mortes. Tusquets... I Bartomeu i Rossell i tota aquesta colla necessiten guanyar aquestes eleccions. O sigui, jo no ho crec. Que els hi caurà una acció de responsabilitat. Per administrar... Els hi caurà una acció de responsabilitat si no guanyen ells. No, perquè ja veuràs com el CCD dels collons farà una moratòria amb el tema de la balada de pressupostos per culpa de la Covid i se'n salvaran. Això em va passar a mi amb les multes d'aparcament de Zona Blava. Què et va passar? Un dia van dir amnistia.
Ah, sí? I no això és una cosa que no només l'ha demanat el Barça. L'ha demanat el Barça, l'Osasuna, sí, l'Atlètic, sí, i el Madrid. Però segurament hi ha, hi ha cosa part del Barça que no forma part del coronavirus. Sí, però llavors ja és una cosa... O sigui, ja no és... Joel, una cosa són els deutes i l'altra és els contractes que puguin veure allà. I jo... Ara, això ja és... Els han fet fora abans que ells puguin... resoldre les coses. Estaven no ho saps, no ho saps, perquè qui et diu Tusquets, que Tusquets no està treballant dia i nit per Barça? Pues seguirem de prop a Tusquets, no sé com. El seguirem molt de prop a Tusquets. Anem a ser sincers, no podem ser de prop, no passa res. No coincidirem mai. No tenim eines. És que, no sé, una gasolinera al mig de Barcelona... Com a mi em fa molta més por que els altres. No sembla un tio que té 25 advocats a darrere... Aquest tio és alta societat barcelonina de la pura caspa clàssica. I cada dia es fa transfusions de sang de bebè. Tries pobre, tries de bé. Vinga, doncs deixem aquí la tertúlia de Bartomeu dimissió. Són les 10 de la nit, a toque de queda. Passem a la secció del Joan. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Pam, tiqui, pam, pam. Pam, pam, pam. Bueno, què portes avui? Gràcies, en primer lloc, per venir a la meva secció. No, ens hem quedat. Com Bartomeu va anar a Barça TV. Jo avui... No, transparència, open data, lo primer. Jo volia fer una secció sobre el Carlos Tusquets de Trias de Bés, però no m'he atrevit a demanar-li a Mac Duc que em fes la secció, que és el que faig cada vegada que vull fer el perfil d'algun milionetis d'aquests. Aleshores, jo el que sé de Carlos Tusquets Trias de Bés és el mateix que podeu buscar vosaltres a Google posant entrecomillat Carlos Tusquets. Per tant, no farà res de Carlos Tusquets. I al final què faig? Pues la secció que m'ha donat a mi doncs, la possibilitat de sortir del pas en moments en què no sé què fer, que és aquesta que va acompanyada de la música d'Informe Semanal a velocitat 1.2x, vale? I que es diu titular i entradeta, que és la secció que fuig de la voràgina de l'immediatès. No fuig, la cavalga. Com? Ja us ho vaig explicar l'altre. Un unicorn, amb les natges i tot. En fi, notícies que tenen el seu titular i la seva entradeta, que és una mescla d'informació i opinió personal. No, teva no, meva. Sí, Joel. Vale, intenta fer-ho tot sol. Endavant. No, coi, sisplau. Necessito algú com a mi. No li donis el peix, Andreu. Ensenya'm a pescar, Andreu. Vinga, que fotem un sopeton aquí. Vale. Roda el món i torna al nunyisme. Hem posat una guineu a vigilar les gallines una altra vegada. Les gallines ponen ous. Amb els ous, què es fa? La truita. Uita. Un altre fill de puta que ja va néixer ric a donar-ne lliçons d'economia. Mia. Mia, quina casualitat que justament ara ja s'ha sabut que Carlos Tusquets Trias de Bés, santo i senya de la caspa barcelonina, president de la Junta Gestora, figura com a titular d'un compte amb més de 18 milions d'euros vinculats a una societat de les Isles Vírgenes absolutament opaca. Opaca. Opaca aquí, opaca allà. Però miris on miris, s'antoja impossible que mani qui mani el Barça no estigui sempre a mans d'un lladre. Ara és el torn de Tusquets Trias de Bés. Vés a la merda. Hombre Ricky, hombre Pedri. El geni tinerfeny no para de cremar tapes amb la punta de la polla i el tiktoker de Matadepera segueix masturbant-se mirant-se al mirall mentre l'altre entrena com si no hi hagués un demà per guanyar-se un lloc a l'11 titular. Titular, el que m'agradaria llegir un dia. Ricky Puig deixa el futbol per dedicar-se a ser model de talles petites. Petites no són les diferències que separen hombre Pedri d'hombre Ricky. Començant per l'edat, 3 anys més jove al Canari. Canari. Al futbol sempre n'hi ha Canari. Anari, anari, anari. Anari fins que l'entrenador t'aposi. T'aposi. T'aposi com t'aposi, Pedro va per arriba i Ricky pa baji. Atenció, atenció. No, Crespo Negro. Toni Bruins, Toni Outs. Bruouts. Toni Bruins, Toni Bruouts. Per què sempre se'n van els mateixos? No ho sabem. Estava convençut que el mític tercer apòstol del profeta del planeta futbol ja ens havia deixat. Gel Durex Efecto Calor Frío. Primer calor perquè creia que estava mort i era viu. I després calor perquè s'ha mort. Com molt ràpid, sensacions. Rip, Dep, que la terra et sigui lleu. Lleu-n'hi-do, vaya sorrada la frase aquesta, de la terra. Johan
i Toni, Cruyff i Bruins. I ja descansen eternament a l'Eden del 343 amb Rombo. Rombo, el grup de la Clara. Clara, la noia del Manel. Manel, quan et moris, saluda al Toni, al Tito, a la Tata i al Teto. Teto, tu te n'haixes. Te la meto. Meto, meto, me toca a mi ara... Deu estar pensant Charlie Reixac, The Last Man Standing, d'aquella mítica tripleta a la banqueta. Queta, que t'acuestes, Charlie, que tu no et moriràs mai perquè el seu cos no ha patit desgast. Vale. Plat petit i molts pinyons. No parlo de panellers. Parlo de l'esport on tots els competidors fan pinta de ser un ionqui que acaba de sortir d'un camp de concentració. Concentració, la que em va fer falta per no dormir-me veient ciclisme després de menjar arròs del jovany de muntanya. Muntanya, el alto de l'Angliru. I és que la ronda espanyola va passar ahir pel mític port de l'Angliru. I el primer a creuar la meta va ser un ciclista. I el mallot de líder de la Volta se'l van fundar Richard Carapaz. Paz. Paz, Paz Padilla. Padilla, Sabino Padilla. El Panoràmics de l'Indurain. Indurain no va pujar a l'Angliru perquè encara no estava asfaltat. Asfaltat. Asfaltat a la teva cita amb l'esport de les dues rodes on el xassis ets tu i el motor també ets tu perquè estaves fent la siesta, no passa res. Pots recuperar l'etapa amb les narracions de Perico i Purito. Perico i Purito. Les dues grans passions de Nicolau Casau. Dávale arroz a la zorra elevat. Un palíndrom. Un altre palíndrom. Ano darà Maradona. Maradona, el millor farlopero de tots els temps. L'astre de la cocaïna. Ha fet 60 anys. Com de bon farlopero s'ha de ser per eclipsar el, segons alguns, millor jugador de la història? Pues molt bon farlopero. Un farlopero top. Top. Top apunta que Maradona no arribarà als 70, però que li quiten lo bailao. Bailao. Lao, Lao, Manuel Lao, el de Cirsa, que viu a Matadepera, Matadepera, la favela de Riqui Puig. A l'època de Maradona, Riqui Puig les hagués passat putes. Què putes són les drogues? No us drogueu si no voleu acabar com el Maradona, però sense, sense ser Maradona, o sigui, sense lo bailao. Ja està. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. És una adrenalina, ho has portat a un pla que ara ja sembla que tu estiguis responent les preguntes d'un concurs. O sigui, quan hi ha una paraula que hagis d'empalmar, tu sembla que... Sembla que la pensis. Sí, passa palabra. Banqueta! Banqueta! Magí García, hem dit que tornaries a obrir la teva llibreta. Avui tornem a obrir la llibreta, la tàctica, pels apassionats de la tàctica. Són aquests vídeos que segurament heu vist, que corren per YouTube, que sempre comencen... Bueno, acostuma a ser un senyor a una sala buida, una sala polivalent d'aquestes, molt blanca, amb una pissarra, no?, a darrere, amb el camp de futbol dibuixat, i llavors el vídeo sempre comença ell sol, en silenci, un silenci devastador, i llavors ja doncs, la musiqueta animada, no? Gràcies. Ara tenim aquest silenci, no? Llavors jo començaré amb la secció de sobre tàctica, d'acord? Vinga, endavant, Magí. Hola, amics i amigues. Benvinguts a la llibreta de Mo. Una setmana més obrim aquest espai on posem la lupa sobre els aspectes tàctics del futbol. Aquesta setmana repassem els principals problemes que va evidenciar el Barça en el seu partit contra l'Alavés. No us ho perdeu. Ei, molt bona. I ara ja comença, eh? Bueno, doncs ja som aquí. L'últim partit del Barça de Koeman va comportar moltes innovacions tàctiques, molts dubtes, moltes incerteses, emoció, intriga, dolor de barriga... Anem a respondre les vostres consultes. La primera pregunta que m'heu fet arribar als momaniàtics és aquesta. Per què De Jong juga millor de central que de migcampista? Hem fitxat el Mascherano holandès? Hòstia... Bueno, Frenkie de Jong, Frenkie DJ, el holandès errante, el monstre de Frankenstein. Esperava aquesta pregunta perquè l'he escrit jo. El holandès errante és un futbolista que necessita camp per córrer. Entre les seves virtuts estan una gran arrencada, una gambada llarga i que és molt discret. O sigui que, bàsicament,
té les mateixes prestacions que t'ofereix un cavall. D'acord? Sí. És com un cavall de carreres. Per això la meva proposta és que a partir d'ara De Jong no es situï davant de centrals, sinó darrere, que se li doni una barra de ferro per mossegar-la, que se li clavin claus amb ferradures a les plantes dels peus, una cadira de cuir aquí a la xepa, Messi es pugi sobre De Jong i cavalqui fins a l'àrea contrària, d'acord? Tranquilo, bonito, so, Frenkie. Una altra qüestió que m'heu plantejat molts fans de la llibreta de Mo o la Mo l'esquine és aquesta. Té lloc Busquets a l'11 titular o està completament acabat com a futbolista? Bueno, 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 no tan ràpido, Lewis Hamilton. Busquets és un futbolista d'una enorme qualitat que ofereix un avantatge i un desavantatge, d'acord? L'avantatge és que pot jugar dins d'una rajola. El desavantatge, que no pot sortir de la rajola. D'acord? Si intenta sortir de la rajola, s'ofega. Busquets s'ofega. Busquets passa tanta estona en un espai tan reduït que ja se'l coneix com la farmacèutica d'Olot del futbol. La solució que proposem des de la llibreta de Mo és la següent. Agafar una podadora, retallar la rajola de gespa on juga Busquets i que el company el vagi movent. Per sota. Per sota, com a l'Astèrix, el senyor, l'alcalde aquell que el movien amb l'escut, d'acord? Pot semblar ridícul, però és com ha de ser, perquè recordeu, amics de la llibreta de Mo, que el futbol és com anar a la universitat. A partir dels 30 anys és impossible no fer llàstima cada cop que comences una carrera. La següent pregunta és, mestre Mo, està clar que a Koeman li agrada el 4-2-3-1, però tu quin sistema prefereixes, el capitalisme o el comunisme? Uau! Canvi, no? Bueno, amics, ja sabeu que aquí la llibreta de Mo no ens agrada la política, ens agrada la tàctica. No som ni d'esquerres ni de dretes, som de llibretes. Però ja que m'ho preguntes, amic, et diré que el comunisme, segons tinc entès, és un sistema en el que tu renuncies a la llibertat a canvi de més igualtat, accés a una educació gratuïta de qualitat, a una vivenda pública i a que l'Estat gestioni els medis de producció i impedeixi que el capital privat espoli i esgoti els recursos del territori. I el capitalisme, per la seva banda, té Doritos Tex-Mex. Per tant, guanya el capitalisme. Pallissa. Següent pregunta, aprendrà Dembélé algun dia a jugar a futbol? Bé, amics, Dembélé és un jugador amb unes grans condicions físiques i tècniques, però el seu procés de presa de decisions és el mateix que el d'una rumba si li tapes el sensor, d'acord? És així, Dembélé és una rumba retardada, i no és ofensiu perquè li he dit retardada a una màquina, no a una persona. No s'ha de dir retardat a les persones perquè és capacitista. Això només es podia fer als anys 90. Llavors, amb molts cops m'han preguntat, Mo, mestre Mo, què faries si tinguessis una màquina del temps? Viatjaries en 1938 per matar Hitler? No. I jo els dic, no, viatjaria als anys 90, buscaria Edu Galán i li diria, ets un retardat. Última pregunta, give me Mo. També m'heu enviat aquest interrogant. Llibreta de Mo, m'agrada molt Koeman i em sento identificat amb ell, perquè quan camino, a mi també em freguen les coixetes. Què recomanes a les persones que es freguen les cuixes? Estimat Mo maniàtic, aquesta és una malaltia crònica que patim molta gent, entre ells jo. La meva recomanació és que quan surtis a córrer no et posis calçotets, perquè si portes calçotets, amb el fregament se't van pujant els camals dels calçotets i et queda com si tinguessis dos lligues, sí, d'acord, a les cuixes. Sí, sí. Llavors, recomanació, no calçotets, llibertat presos polítics. Jo l'altre dia, per exemple, vaig sortir a córrer amb malles sense calçotets i és una experiència desagradable per la resta del món, però molt recomanable per un mateix. A més, com que no duia calçotets, li vaig poder fer a la meva dona una broma molt divertida, que és dir-li, escolta, tu creus que amb les malles s'emmarca massa el prepuci? I llavors ella es va girar i va veure que jo tenia la polla fora dels pantalons. Fins aquí la llibreta de Mo. Informa Vidal, periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón.
No sé que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Magí, pots confirmar, ara ja sortint del paper aquest, que si algun dia has anat a córrer en els últims dos anys, t'has ficat malles? Això ho puc confirmar jo. Sí? Home. Ets de malles? De veritat. Sí, vam anar a córrer un parell o tres de dies, no recordes. Estava venint malles? Amb malles? Sí, però bueno. Però quin problema hi ha? No hi ha cap problema. No, però... Tu no et vas sorprendre. Que de veritat que és un problema sèrio, eh? Si les tens les malles, costa les coses. Ah, però que malles pel tema de la cuixa. Clar, tio. Ah. Clar, perquè jo necessito tu no t'esperaves un Magí amb shorts i et vas trobar un Magí amb malles? Jo, tu em vas veure reaccionar raro? No. Total normalitat. Cotó o... Si tu tens pendent... Un moment. Portava dos sostens que treien flames pels mugrons. Una samarreta. Cotó o d'aquesta tècnica? Jo què sé. Una samarreta que han fet uns nens petits a Àsia. Era de cotó. El que no explicarem és quan et vas ofegar a 200 metres com vas a posar molt. I tu necessites una llibre. Però passa... No es pot anar a córrer amb el Joel perquè no para de parlar. I jo, o sigui, no et distreus, li fas de psicòleg i a sobre patint físicament, mental i físicament. Jo no sabia que... Ets de malles, tu, Joel, també? No, jo no en tinc de malles. No, jo. Vale, jo tinc les cames molt fines, no em queden bé les malles. Vale. Deu ser les caves. Joel, Manel, tu no corres. Jo no corro. Vale. No corro. Jo ja he arribat a una edat que he assumit que si he de fer esport, el que he de fer és caminar. Jo el que faig és caminar. Puixes cales. És molt trist assumir això, eh? Sí, has assumit això. Camino ràpid. Fas la mitjoreta, la mitjoreta que demanen sempre de diària. Intento fer. Això fa mon pare amb 70 anys. Sí. És així, és el mateix. Trist. Quins? Portes un altre cop a posar els pèls de punta. Una ASMR bastant lligat, relacionat amb el que acaba de fer en Magí. Perquè en Magí ara ha fet com la llibreta de Mo, que és com si fos una mena d'analista tàctic del futbol, d'aquests que hi ha molt a YouTube i a Twitter. Sí. Llavors, jo, de casualitat, tot i que sí que ho sabia que passaria això, per tant, hi ha aquest ordre d'escaleta, he fet una ASMR dedicat a la gent que analitza el futbol com si fos una mena de disciplina científica. Vale. La penya que jo en dic data analyst del futbol. Vale? Els nerds del futbol. El que abans en dèiem lo friki, doncs ara són els nerds del futbol. No sé si tu, Andreu, ens pots explicar el que és l'ASMR. Avui no t'ho explic, no t'ho escric. No, l'ASMR és allò que el Manel parla fluix i us provoca orgasmes al segon 5. Al segon 5. Vale, doncs això, els data analysts del futbol. Llavors, demano silenci. En Magí, casualment, té una mica de llonsis i hi haurà cuencos molts tibetans. Sí. Tu. Vinga, tanquem els ulls. Vinga. Hola, estimat data analyst del futbol, no s'entén res quan em dius mira aquest mapa de calor de lateral esquerre del Schalke 04 i m'ensenyes una puta taca groga, taronja, vermella, també hi ha una mica de verd. L'has pintat tu sol? Felicitats. T'ha quedat molt bé. Jo què sé, tio. Abans era tot més senzill. Miraves el partit, al bar, amb els teus amics i te n'anaves a casa teva. Ara vens tu i em dius mira la disposició tàctica i m'ensenyes un rectangle verd tot ple de fletxetes. Hi ha jugadors amb fletxes cap a la dreta, cap a l'esquerra, altres amb fletxes cap endavant i altres cap enrere. També hi ha jugadors que tenen diverses fletxetes. Aquests són els bons, suposo. Jo què sé, data analyst. Estem parlant de futbolistes? O estem parlant de la teva puta rumba? I em dius, mira, si dividim els tocs de pilota que ha fet un jugador per les seves passades, en surt un quocient que ens permet saber la fluïdesa del joc. Mira, jo no sóc epidemiòleg, però estic quasi segur que un quocient que calcula la fluïdesa en el joc és una cosa que no calia. Si miro el partit, jo ja veig si el tema ha estat fluid o no. No s'entén res. Tu em dius, mira el tant per cent dels duels defensius que ha guanyat el central del Sabadell. I jo penso, quan fa que no ventiles la teva habitació, estimat nerd del futbol?
Què vols ser de gran? Tu has vist la cara que fan Mr. Chip i Pedrito Números? Creus que els regalen iPhones i sneakers perquè gravin com fan l'unboxing? No vull mirar la teva pissarra, ni les teves stats, ni les teves mètriques, ni els teus triangles. I quan m'ensenyes un mapa d'influència, jo només hi veig una taca. La taca del teu semen ressec. I el sospir de la teva mare quan posa els calçotets a rentar una altra vegada. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Una abraçada des d'aquí a Àlex del Mas. És el millor, l'Àlex del Mas. I a Albert Playa, sensat. No sé qui són. Ah, sí. Escolta, avui ens han arribat... I a Marc Maiola. Avui ens han arribat uns llibres per nosaltres de l'Enrique Ballester, que és otro libro de futbol. No sé si, Enrique, estàs enfocant el llibre. Ja el podeu trobar a les millors llibreries. La contraportada important. És fantàstica. Sortim a la contraportada. Ah, què diu la contraportada? Es pot llegir la contraportada? És que és boni... l'acabo de llegir, és boníssima. Tota? És molt ràpid. Va. Cuando iba al instituto y jugaba en un equipo, no había partido sin que se diera la siguiente situación. Un rival manejaba la pelota de espaldas a portería y uno de nuestros defensas le encimaba. El entrenador le gritaba, ¡sin falta! Nosotros le decíamos, ¡sin falta! Los padres desde la banda ordenaban, ¡sin falta! Pasaba un avión con una gran pancarta en la estela donde se podía leer un bonito lema, ¡sin falta! Nuestro defensa evidentemente terminaba haciendo falta. Y el entrenador se giraba al banquillo para blasfemar. Nosotros abríamos los brazos como inquiriéndole, pero hombre, te estábamos diciendo sin falta. Los padres se iban a almorzar al bar. Nuestro defensa se encogía de hombros y protestaba con la boca pequeña. Sabía que había hecho falta, todos lo sabíamos. Sabía que no debería haberla hecho, pero no lo podía evitar. La vida sería más fácil si no hiciéramos lo que sabemos que no hay que hacer, pero a menudo no lo podemos evitar. Boníssim, pues, bravo. Perdona, aquest tio escriu... Enrique Ballester, pues va venir al programa, sí. Ho recordaran els fans més fidels, a BTV. Sí. Jo crec que llavors ja havia escrit el seu primer llibre, que si no m'equivoco es diu Infrafútbol. Sí. Aquí ha escrit otro libro de futbol. És un recull d'articles, que és el que fa els escriptors ganduls. Sí. Quan ell... Rafa Cabreira... Sí. Els escriptors ganduls, que al final també són els més bons. I una particularitat que té aquest llibre és que a la contraportada hi ha tres recomanacions. Saps allò que fan les editorials? Els cines també ho fan. La primera és... The Washington Post. Sí. Nadie escribe tan bien sobre la vida a través del futbol com Enrique Ballester. Axel Torres. Mira, Axel. Puro futbol del que se vive, del que se juega y del que se ríe. Álvaro Benito, el de... Pink Noise. El de Pink Noise. I probablemente el mejor columnista del país, La Sotana. Ah! Nosaltres sortim... Sortim aquí, la il·lusió. Sortim aquí acompanyats d'un merengue i del cantant de Pink Noise. És que he vist el cantant de Pink Noise, Axel Torres, i m'hagués agradat molt que Axel Torres hagués sigut cantant d'algun grup. Vale, compreu otro libro de futbol d'Enrique Ballester. Passem ja a la part final del programa, que home, és aquesta del quiz. És la millor. La més divertida. No, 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 sí, no és la millor, sinó és la de no pensar, és la de pues, una mica d'hora del pati, la de voucher... Deixem-nos anar. Quantes rondes? Són dues rondes avui. He triat... Obre. No, és que... No, sí, perquè per 3 minuts la cal. Sí, és que és el que t'anava. I està calent. I és un cava oficial del Barça. El va regalar als meus pares. Per quin motiu? Jo crec que per un amic invisible, tió d'aquest que es fa a casa meva, que ens ajuntem 30 persones. El nano que li agrada. El nano li agrada el Barça. Sí. La meva mare és així. El meu pare no sap el que em regalen mai. O sigui, com ha de ser. Com ha de ser. El Joan a la boca, dic jo. Entrenadors que ha tingut Bartomeu. O sigui, entrenadors que ha fitxat Bartomeu. El quiz avui va d'això. Només d'això? Sí. Uau. Només d'això. Si et sembla, Manel, avui començo per tu. Faig una miqueta de finteta. Avui no t'ho esperaves, no estaves preparat, i començo per tu. Quin d'aquests tuits ha escrit Luis Enrique? Vale, anem a per tuits de Luis Enrique. M'interessa. A, comiendo en Avilés, está muy guapo y casi todo el centro peatonal, los deberes hechos. Deberes. Deberes hechos. B, l'exposició de Natza Ferrer és una mostra de feminisme blanc, de classe mitjana alta. No hi ha lloc ni per les dones lesbianes, ni les trans, ni les racialitzades, ni les migrades, ni les que tenen una discapacitat. C. Luis Roquete. Sí, en el dentista pensando si llevarme uno de los 500 títulos que tiene colgado en la pared. No, això és Marta Roqueta. De buenos días, un Red Bull y a entrenar 12 días para la Titan Desert. Hòstia, crec... No sé si ets tan cabron i tan recargolat. Crec que l'última me l'has posat per fer-me creure que era aquesta i que és la C. Que és la C de en el dentista pensando si llevarme en el 500 títulos. Ah. No! Oh! Tonto! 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 Tonto!
¿Cómo has podido menjar-te? Comiendo en Áviles. Ah, es la A. Está muy guapo. Está muy guapo. Está muy guapo. Sabía tothom, home. Está muy guapo. Ah, maleu. Joel Díaz. Gràcies. El 2008, Víctor Valdés va ser denunciat per un home que va rebre un cop de puny de l'exporter del Barça. Víctor Valdés va agredir aquest home perquè aquest li havia dit una cosa a la dona de Valdés. Sí. Això compta com a entrenador de Bartomeu, també, no, Valdés? On va ser el juvenil? Per l'amor de Déu. Bueno, Manel, tu, no, sí, no, s'ha de perdre, també. Què li va dir aquest home a la dona de Valdés? Sí. Joel? Li va demanar l'hora, però Víctor Valdés va veure que era Eduard Pujol i va voler prevenir abans que curar. B, li va dir que Iker Casillas era millor porter que el seu marit. C, li va dir que s'havia colat a la cua del supermercat. O D, li va dir que deixés de fumar a dins del cinema. Tio, és difícil, aquesta. Hòstia, que serà l'última, tio. És que faré un joc d'això, eh? Em faré un joc, eh? Per no, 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 serà l'última. L'última li va dir que deixés de fumar dins del cinema. O sigui, la dona de l'Aldés estava fumant al cinema. Estava fumant al cinema, sí. I Víctor Valdés li va fer un cop de puny. Sí. Correcte! Oh, ja! Perquè t'has de ficar la ment. És que t'has de ficar la ment. De la dona. M'atrec el barret. M'atrec el barret. Magí, quin hobby té aquí que se tient? A, escoltar podcast catalans. B, jugar escacs. C, anar lladoners amb un megàfon a cridar bona nit als presos polítics per tenir una excusa per sortir de tant en tant de casa als pares. O D, fer trekking per la muntanya. És fàcil, és la B. És la B de Barcelona? Escacs. Jugar escacs? Correcte! Jo no l'aplaudiré. No, perdona, jo no t'aplaudiré. A més a més, m'havia apuntat. No et mendigaré l'aplaudiment. És una pregunta per una persona que necessita reforç positiu. M'havia apuntat aquest ordre perquè el Magí pogués encertar la primera. Ho veus o no? Et tracten com si fossis... Això encara és pitjor, tio. Clar que sí. Magí, estem jugant i estàs petant bombolles. Vull dir, ets la persona que necessita més ajuda dels quatre. M'aixeco i me'n vaig. No passa res. No t'aixequis. Manel, va, segona ronda. Marxes sense aixecar-te. Marxes... Ho feia Miquel Martí Pol, això. Sí? Això, vale. Sí, sí. Quatre. I Irene Villa. Quina d'aquestes frases ha dit Ronald Koeman? A, son muy pocos entrenadores en el mundo que no dependen del resultado. Bé, saber fotre's en un moment donat. Una de les qualitats humanes menys socialment valorades i alhora una de les meves, de les més adaptatives, sense la qual no s'entén en cap cas la civilització. C, jo era un defensa que en realitat no era un defensa. O D, i el record de les tardes bones i cançons a mig desfer, el gat vell que m'ha vist créixer, o fer el punky pel carrer. Joel, digue'm. Clar. Pues la C, ja la cagaré. Jo era un defensa que en realitat no era un defensa? Sí. Koeman? Sí o no? No, la A. Ah, no. Digues quina, decideix-te. La A o la C. La A o la C. La A o la C. No hi ha aquesta opció. Estic entre aquestes dues. Son muy pocos entrenadores en el mundo que no dependen del resultado, sí. O yo era un defensa la. Que en realidad no era un defensa. A. La A. ¡No! ¡La puta! Qui és el tonto ara? Era la C, jo era un defensa, que en realitat no era un defensa. Mira'm, mira'm i digue'm qui és el tonto. Joel Díaz, digue'm, company. Quin llibre recomana Ernesto Valverde en una entrevista? Sí. A, El guardián entre el centeno, de Salinger? No, aquest és el teu llibre. El llibre que has llegit tu. B, El capital, de Karl Marx? Tampoc. C, 1280 ànimes, de Jim Thompson? És possible que sigui aquest. O, de 1984, de George Orwell? A la C, mil no sé quantes ànimes de George Orwell. De Jim Thompson. De Jim Thompson. Estàs d'acord amb aquesta? Sí, absolutament. Correcte! Claro! Aquesta és per retardar. Con el pito no lo follamos. Aquesta és per retardar. Jo, ultimíssim per tu, Magí, que pots... Crec que pots guanyar o tu has fet el... Empatar, no, collons. Empatar, perdona, Joel, perdona. Has fet un Only Ones. Què ho dius així? Un pitxampats. Rock and rolls. Un pick and rolls. Un pick and rolls. Qui va convidar Magí a una festa al nostre amic Gerard López a dalt d'un iot? Hòstia. Ah, és molt bona aquesta. Sí. A, Joan Laporta. B, Bono, el cantant d'U2, no el polític. C, Liam Gallagher. O D, Ricard Ostrell. Ricard Ostrell, hem de trencar una llança, sí, ara, a favor d'ell, eh? Ah, i amb què? Home, perquè s'ho està pagant tot ell, eh? Ricard Ostrell. Mira que no sóc jo amic de Ricard Ostrell, eh? Però s'està pagant ell els cafès i els Big Macs. Tu treballaries per Ricard Ostrell, Magí? He fet coses pitjors. Sí? He fet coses pitjors. Tu, Joel, treballes per Ricard Ostrell? He treballat per Amancio Ortega. Vull dir... És veritat. Màxim Massimo Tutti era l'encarregat de... Ja m'hem parlat, això. Flor Manager. Nelson Mandela. I tu, Manel, treballaries per Ricard Ostrell?
ja veurem, no em fa especial il·lusió, però al final estic menjant polles, jo... Polles molt més brutes que he menjat. Perdona, l'equipa que deia el Rivaldo, l'equipa de Ricard Ostrell, estan supercontents de treballar. Perquè lluita per ells. Això és el que vull creure. Bono Déu 2. Bono Déu 2, el cantant Déu 2. Va convidar a Gerard López a una festa en un iot. No. Què collons ha de ser Bono? És que no recordo les altres opcions. Joan Laporta, Bono, cantant Déu 2, Liam Gallagher o Ricard Ostrell. Liam Gallagher, va. Liam Gallagher. No! He guanyat un Bono de cantant de... Fill de puta! Ets una puta rata. Cantant d'un dos. Bueno, tio, d'un dos. Tinc el gen ganador. Què vols? Què vols? No em puc emputar el gen ganador. Rata. Treu-me el gen ganador. Joel, veient-te, no diguis mai tinc el gen ganador. Perquè no se't veu gens que tens el gen ganador. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos. Tornem dilluns que ve si ens deixa el govern. I si ojalá no. Ojalá no. Moltíssimes gràcies. Visca el Barça, visca Catalunya. Lliure. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas uno en mercenario se vende. ¡Punto! Però els dos estan innocents, això ho dic, no. És veritat, aquest tema, segur, no vol ser més. Que no sigui una innocentada i posem la porta, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.